Hola, soc Pilar Piferrer, soc diputada de Convergència i Unió i avui us porto a Barcelona en aquesta llibreria que per mi és molt entranyable perquè representa una part molt important de la meva vida, que són els viatges. Per mi és molt entranyable aquest lloc. Per mi el viatge és una certa desconnexió, és un sortir una mica del dia a dia, de l'entorn, de vegades tancat i endogàmic. La Pilar en realitat es transforma una mica, és a dir, es torna molt més esponja. La Índia, per mi, és un país que representa conceptualment el silenci, la discreció, la dignitat, l'esforç i el futur. Tots aquests valors essencials formen part de la meva manera de ser, de viure i d'entendre i voler el meu país. Per mi el Marroc són dos conceptes bàsics, comprensió i compromís. Quan parlo de comprensió m'estic referint a la comprensió mútua dels que venen i dels que van. I amb això ens ha d'ajudar a nosaltres a entendre millor aquesta comprensió, que és precisament la necessitat de tenir un futur. I això és el que passa al Marroc. El Marroc necessita tenir futur. El meu escó m'arriba en el moment en què nosaltres estem a l'oposició, tot i haver guanyat, però no governant, no? Sempre vaig pensar que des de l'escó, encara que fos des de l'oposició, podria també fer una feina. I sobretot defensant també la part professional, que n'hi ha molta més del que ens pensem, de tot el personal que treballa al servei de les administracions públiques. Ara estic fent política, però conec aquesta part de l'administració que és molt més tècnica. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyors diputades, senyors diputats. Convergència i Unió està convençuda de la importància que les administracions públiques del nostre país es relacionin amb els ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Després d'uns canvis que s'han produït internament en el partit, estic a la Comissió d'Economia, Finances i Pressupost, estic a la Comissió de la Sindicatura de Comptes, estic com a portaveu a la Comissió de la Sindicatura de Greuges i estic moltes vegades, o gairebé sempre, substituint alguns dels membres de la Comissió d'Afers Institucionals. L'Estat va aprovar la llei 7/2007, el 12 d'abril, que és l'Estatuto Básico del Empleado Público amb caràcter de normativa estatal. Israel per mi és la manca de cohesió, la intolerància, la violència, el ressentiment, coses que per mi són absolutament alienes i no volgudes en la meva vida personal i en el meu entorn, en la meva societat. Con los conflictos que hay en aquella zona, pues no están dando el mejor ejemplo, ¿no? Avui hem anat a veure un amic meu musulmà que treballa en una clínica. Ell em diu que es troba bé aquí i arribem a la conclusió que hi ha una única possibilitat, que és que la gent es vulgui posar d'acord. Tenemos que intentar convivir todos juntos y entendernos. De la mateixa manera que el viatge ens obre, o a mi m'obre, jo crec que el Parlament hauria d'obrir-se. El Parlament ha d'entendre més la gent i el territori, i la gent alhora també ha d'entendre una mica què significa el Parlament. Però crec que el primer pas és el Parlament el que l'ha de donar. Jo soc treballadora, responsable, arriscada i lleal. En Miquel Iceta. L'amor és essencial i està en totes les coses, cada dia. Que el meu país sigui un país referent i sigui prestigiós, o almenys recuperi el prestigi. Quan vaig entrar per la porta de la Índia vaig veure aquell monument tan meravellós i magnífic que és el Taj Mahal. Em va emocionar molt.